diuen que si no treu la bandera bicolor es trenca tota relació. I contesta Magà, que era un almirall que havia caigut presoner a Santiago, a Cuba, que no es costumbre d'un almirante espanyol arriar la bandera una vez ha sido izada. Però el que passa que al capvespre sí que s'ha baixat, però va ser el capvespre. Llavors ja no es tornaré a posar fins a la propera festa oficial, que seria el 12 d'octubre, i per tant les coses ja aniran madurant. Volum del 38, presentació per del Govern Nacional d'Espanya, ja hi ha l'Antoni encarregat de fer. Primer, després de la caiguda del front del nord, o sigui, el juny del 37, ha caigut Bilbao, a continuació nomena el Pius XI Antoni Uti delegat apostòlic per a la repatriació dels nens bascos. He estat mirant a l'Arxiu Secret Vaticà el dossier Alfons Antoni Uti i veus que la seva missió és amb el cubà dels nens bascos, però la seva feina és protegir els capellans bascos, pels quals Pius XI tenia una especial simpatia. Es va negar a condemnar-los perquè va cap urgent que els condemnessin perquè estan aliats amb els comunistes. Doncs l'activitat d'Antoni Uti és mirar de protegir els fusellaments que hi va haver, perquè hi ha molts més empresonaments, exilis, etc. Del Govern Nacional de Salamanca, però Antoni Uti primer és delegat apostòlic, però després ja, al setembre, ja és reconegut com a encarregat d'afers, no és encàrrec, sinó és encarregat d'afers. El Govern Nacional de Salamanca, prop de la Santa Seu, parla de Xerroca i Totres, el juny del 37 reconegut com a encarregat d'afers. Però després, és curiós, hi ha representació de la Santa Seu amb el Govern de València, punts suspensius. Quins punts suspensius més importants? No hi ha res més que uns punts suspensius. És suficient per dir no està trencada la relació diplomàtica. I del Govern de València amb la Santa Seu també hi ha punts suspensius. I no és fins a l'anuari del 39, preparat el desembre el 38, que ja hi ha un nunci apostòlic, Cicognani, govà els socis espanyols i el govern de Franco, estaven molt satisfets amb Antoni Uti, volia que el fessin nunci d'Antoni Uti. Però resulta que hi ha hagut l'any sus, Hitler va ocupar Àustria, i el nunci a Viena, Cicognani, s'ha quedat a l'atur, i l'envien de nunci de Salamanca, que serà a Madrid. I també hi ha Llagos Messia, el juny del 38, ja pren possessió, Llagos Pertanya, s'ha tornat a la plenitud de relacions diplomàtiques. El discurs de Pius XI a Castel Gandolfo és la primera presa de posició pública del Vaticà sobre la guerra d'Espanya. Abans només hi ha hagut a l'Observatori Romano, el diari Vaticà, algunes notícies d'agències de France Press o de Reuters, sobre la revolta, sobre també matances a la zona republicana, notícies d'agència. I el papa, cada dia, es va anunciar que rebria un grup de pròfugs fugitius de l'Espanya republicana, que eren sobretot eclesiàstics, uns quants bisbes, sacerdots, religiosos, però també hi havia seculars, entre ells uns d'ultradreta, franquistes, fanàtics. Hauria de ser el 14 de setembre. Era tal l'ambient, l'expectació per aquest discurs, que Pius XI diu al cardenal de l'Ebre que no hi vagi. Si hi anés, li hauria tocat presidir el grup i respondre al discurs del papa amb un altre discurs. I veuen que la cosa, la tensió que hi ha, millora. Gabriel Ibarraquer, el 2 de setembre, escriu a Pacelli, diu que li dol que l'exclogui, però que l'accepta, hi ha les seves raons, però exhorta a la prudència. Preveu el perill de convertir aquest discurs que farà el papa en argument de propaganda, que provoqui represàlies, que empitjori la situació dels sacerdots i dels cristians militants que ja prou malament que s'ho passen a la zona republicana. I acaba exhortant a la caritat, que fins i tot els nostres perseguidors són germans nostres. Doncs, bàsicament, el discurs de Pius XI, el 14 de setembre, segueix les pautes de l'Itàlia correcta. Què va dir? Doncs, un discurs molt preparat. Pius XI era un bon orador i solia fer
els discursos sense papers. Perquè no sols el tenia escrit i el vaig llegir, sinó que em va fer preparar una traducció espanyola que es va repartir als assistents a l'acte. Va començar expressant el seu dolor per la tribulació que passava a la societat d'Espanya i l'admiració per tants heroismes i martiris. Però no en treu la conseqüència que esperaven els franquistes, de benedicció total d'ells i de declarar una guerra santa. Ni Espanya decideix crear un clima com si aquella guerra fos la resurrecció d'Espanya. S'ha recuperat l'esperit nacional, un moment brillantíssim per a Espanya. No, se'n parla, una guerra sempre és fatal. Citant Manzini, una gota de sang ja és massa. I pitjor quan és una guerra entre germans. Per tant, aquesta guerra és un mal. Però, sobretot, cap al final, li han arribat ja notícies de les coses que passen també a l'altra banda, no sols de la persecució de la zona republicana. I les audiències sempre acaben donant la benedicció. Diu, per damunt de tota consideració política i mundana, la nostra benedicció s'adreça de manera especial a tots els que han assumit la difícil i perillosa missió de defensar i restaurar els drets i la dignitat de les consciències, la condició primera i la base més sòlida de tot benestar humà i civil. Missió, dèiem, difícil i perillosa perquè massa sovint el compromís i la dificultat de la defensa la fan excessiva i no plenament justificable, a part que, amb no menor facilitat, intencions no rectes i interessos egoístics o de partit s'introdueixen per enterbolir i alterar tota la moralitat de l'acció i totes les responsabilitats. I va acabar exultant el perdó. És l'actitud cristiana, l'Evangeli ens ho marca insusalment, perdonant. El discurs va desploure aquells més franquistes, els presents, que algun acaba de esquinçar l'exemplar de la traducció espanyola que li havien donat. Altres l'han guardat fins als que ara sobreviuen al món amb molta devoció a les paraules del Papa. Més tard, en un periòdic de Domingo, de Sant Sebastià, un periodista atribuint el discurs a Pacelli, de su evidencia, en el caso de que su evidencia fuese el autor del discurso, es un hombre ponderado, incapaz de comprometer elevados intereses terrenales por frustraciones momentáneas, como quienes mirando los ojos llorosos de las monjitas nos parecen reflejados en ellos los charcos de sangre que inundaban los sagrados altares de Barcelona. Sí, premsa franquista critica aquest discurs. Però què va fer la propaganda franquista? Va publicar el discurs retallant al final. Aleshores, els llibres espanyols, quan es difon la propaganda franquista, aquest discurs retallat, diu, el Papa ja ha parlat. Llavors, tots comencen a haver pastorals cap al món de la revolta. D'aquestes pastorals, la més important és la de Blai Daniel, bisbe de Salamanca. Ell havia hagut de cedir al Palau Episcopal per reporter general del Generalíssim. I ell ja tenia preparada una pastoral, però estava esperant. En una carta, el romà li diu, jo espero que parli el Papa. És la famosa pastoral de les dues ciutats. La més important de totes les pastorals dels bisbes espanyols, més que les de Romà. No és sempre una guerra santa, és que contraposa les dues ciutats, és la gran obra de Sant Agustí, Teologia de la Història, la ciutat de Déu i del Diable. Doncs aquí hi ha el bando de Déu i el bando del Diable. És terrible. La teologia és la més argumentada teològicament i amb aquesta conclusió supera de tots els altres bisbes. Els dos grans bisbes franquistes van ser dos catalans, el Romà i el Blai Daniel. Ell primer publica en el butlletí del bisbat de Salamanca el discurs del Papa mutilat i la seva pastoral, que ja la tenia a punt, cosa molt preparada. Després li arriba la versió sencera i el butlletí secret del mes següent ja publica la versió sencera remarcant els punts que s'havien omès a la primera publicació, però no retirarà la seva pastoral de les dues ciutats. I Blai Daniel, fins als seus darrers dies, més de 90 anys, va continuar defensant la cruzada. Blai Daniel va tenir un paper crític dins del nacionalcatolicisme, defensant drets de l'Església, no drets humans, però el dret d'associació, d'expressió, de reunió de les entitats eclesiàstiques, no dels simples ciutadans.
el cap de col·lectiu de l'Episcopat espanyol. I ha dit la importància que tenia l'opinió internacional sobre la guerra d'Espanya. Aleshores, Franco estava molt preocupat perquè hi havia un sector del catolicisme europeu més avançat, progressistes, diríem, en terminologia posterior, que condemnaven la persecució religiosa a la zona republicana, però criticaven també les matances que s'havien produït a l'altra zona, sobretot la de Badajoz, el 15 d'agost 36, i també rebutjant el títol de Guerra Santa o Cruzada, que generosament donaven tants bisbes espanyols a la guerra. Llavors això Franco el molesta molt. I el maig del 37, el 10 de maig del 37, una audiència en el cardenal Romà li diu: els bisbes tots vostès estan a favor meu, però mira, aquests catòlics europeus, per què no fan vostès un document col·lectiu a favor meu? I Romà, que s'havia manifestat fins per escrit contrari a documents col·lectius, sobretot pensant en els de l'Episcopat espanyol quan el presidia Vidal i Barraquer, que també era la República. I després també que ell havia escrit un document dels dos llibres del País Basc, el de Vitòria, que llavors comprenia les tres províncies, i el de Navarra, Pamplona, un document condemnant els catòlics bascos nacionalistes que estaven, deia, aliats amb els comunistes. Aquest document no va tenir cap eficàcia, no va servir de res. Doncs ella, contrari als documents col·lectius, fins que ho demanen Franco, i llavors s'hi tira de cap. Fa aquest document i ho comunica a la Santa Seu i, atenció, la Santa Seu no va aprovar aquest document. Envia el document que al principi diu que Franco va demanar, després ja no parla de Franco, de moltes instàncies, molts bisbes, i el Vidal i Barraquer de seguida diu que aquell document no convé perquè serà utilitzat lingüísticament i provocarà empitjorament de la situació dels catòlics a la zona republicana. Doncs el Vaticà ni aprova ni reprova el borrador, l'esborrany que li ha enviat Romà, ni respon a Vidal i Barraquer quan diu que ell creu que no s'ha de fer aquest document i diu, si s'empara humana, diu, baixo el cap i signo, però crec que no s'ha de fer. Doncs ni li diu que sigui ni que no sigui. Santa Seu es manté al marge. Aquest document, com preveia Vidal i Barraquer, va ser un gran èxit propagandista. Això ho diuen fins el director de propaganda de Franco, Conde, diu que ha fet més ell amb aquesta carta que tots els treballs de l'oficina de propaganda franquista. La reacció universal va ser extraordinària. Era carta als bisbes de tot el món. I generalment quan en un país hi ha un problema i els bisbes parlen d'allò que passa en el seu país, els bisbes de la resta del món creuen el que han dit els seus col·legues. Doncs l'Episcopat Mundial no ho creuen. Ara, amb tota raó, aquest document denunciava la persecució d'errors de detall, d'efectes d'informació, però per desgràcia era massa certa. Ara, què té de greu aquest document? Doncs és molt més moderat del que es podia esperar. Queda molt enrere per respecte a cartes pastorals del mateix bisbe Romà. No fa un elogi incondicional del règim. I de moment ens ajuda, ens afavoreix. No sabem com pot evolucionar. I no qualifica de cruzada, contra que molts que van llegir el document pensen, a diferència de tants bisbes o el mateix Romà que havien fet documents dient que era una guerra santa, no diu que sigui una cruzada. Però el defecte més greu d'aquest document és que, responent a les acusacions que s'havien fet d'aquests catòlics de la persecució de la zona franquista, doncs diu que no és veritat, que això és una calúmnia. Que si hi ha hagut algun cas, ha estat persones amb crims terribles, crims comuns, i després de judicis legals, etc. Aquest absoldre Franco de la repressió terrible que estava desencadenant, doncs això és el principal defecte d'aquest document.
Hi ha 5 bisbes que no van signar aquesta carta. Un és el bisbe de Menorca, Torres Ribes, ancià i quasi cec, que estava en una residència pediàtrica de Menorca, respectat per les autoritats republicanes, que no hi havia manera ni de comunicar-se. I havia nomenat un auxiliar en plena jurisdicció. Segon el cardenal Segura, Gomà no limita a firmar perquè havia renunciat a la seu de Toledo i no exercia com a bisbe. En tercer cas, curiós i poc esmentat, és el bisbe d'Oriol d'Alacant, Javier Pirastorta Loinà, basc. Aquest, el 35, la Santa Seu, l'havia eximit de l'exercici de l'episcopat, sembla per una qüestió de divises, quan anteriorment havia estat en una altra diòcesi, i han nomenat un administrador apostòlic en plena jurisdicció. I el dispensen de l'obligació de residència, que és com dir que vagi a ser una temporada fora. Ara, curiosament, aquest no actuava com a bisbe, i potser per això, tot i que Gomà consta que ha tingut una correspondència amb ell, que estava a Anglaterra, aleshores, i que és torta, no li envia la carta per signar, suposant que no és bisbe en actiu. Però l'administrador apostòlic que havia nomenat va ser assassinat als principis de la guerra. I aleshores, Pirastorta va considerar que automàticament recuperava la plena jurisdicció. I acabada la guerra del 39, es presenta a Alacant amb gran sorpresa de tothom i es posa a actuar com a bisbe. El don Cicognani el reconeix i passa 20 anys després mort. Però la Santa Seu li va molt bé tenir aquest bisbe que no havia signat la carta col·lectiva. El quart és el Mújica, bisbe de Vitòria. Aquest, sobretot, perquè en la carta col·lectiva justifica l'afusellament d'aquells sacerdots bascos i diuen excel·lents sacerdots i després l'havien expulsat de la seva seu, els escrutados. Però el més important és Vidal i Barreto. Gomà, fins a l'últim moment, retardarà la publicació del document esperant que signi i és el que tindrà més conseqüències. Serà la causa principal, no l'única, que després de la guerra no pugui tornar a la seva diòcesi. Un que quasi no van signar, que és el Quitat, del seu d'origen, íntim de Vidal i Barraquer. Es tractaven de tu, cosa aleshores molt rara, i era el gran conseller, segon la part de Vidal estava més ben preparat que Vidal i Barraquer, tots dos havien entrat al seminari sent ja advocats, i aquest, quan li envia la carta Gomà, respon que signarà si ho fan tots els bisbes que són fora d'Espanya, és a dir, si ho fas amb Vidal i Barraquer. I al final signen d'acord amb Vidal i Barraquer. Consta per les agendes del bisbe Quitat, que es troben a l'estudi Josep del Seu, un viatge, ell estava exiliat a Sant Remo, no havia volgut entrar a l'Espanya Nacional, i viatja a Luca, la cartoixa de Luca, per Vidal i Barraquer, i d'acord amb ell, signa perquè Vidal i Barraquer vol tenir algú de confiança, que ara veureu que ell no podrà tornar, que almenys algú de confiança. Aleshores, ja he esmentat que el Vaticà no va ni aprovar ni condemnar la carta col·lectiva. Quina conseqüència va tenir? Davant de l'allau de respostes entusiasmes de l'episcopat mundial, els serveis de propaganda franquista van decidir publicar les respostes a la carta col·lectiva i demanen que el papa hi posi un pròleg, el papa. Clar, l'Observatori Romano no havia ni publicat ni parlat de la carta col·lectiva. Però després ha de parlar i resumir les respostes de la carta col·lectiva. Un bombardeig de respostes de la carta col·lectiva. Aleshores, demanen un pròleg del papa en el volum que prepara. Aleshores, alguna cosa havia de fer. I dic, no, el papa no. Pacelli s'està una carta al cardenal Gomà, diu, elogiant aquests bisbes, el seu sentit pastoral, i per estigmatitzar el mal de qualsevol part que vingui. Això es van posar furiosos serveis franquistes. Van publicar el llibre amb aquesta carta com a pròleg, però també suprimint al final. I més tard, el 2 de novembre del 38,
l'ambaixador ja era plenament diplomàtic reconegut, Yanguas Messi, ambaixador de Franco, en una audiència del cardenal Pacelli, formulava 11 capítols de queixa del govern nacional contra la Santa Seu. Per què? Aparentment, les relacions entre el govern de Franco i la Santa Seu són idíl·liques, però quan han vist la documentació reservada, sigui del Ministeri d'Afers Estrangers o del Vaticà, encara no es podia veure, ara es comença a veure, de l'ambaixada d'Espanya al Vaticà, les tensions són gravíssimes i en més d'un moment arriben quasi a la ruptura de relacions. Doncs, en aquest moment, novembre 38, 11 capítols de queixa del govern nacional contra la Santa Seu. I el cinquè era aquella carta. O sigui que, en lloc de demanar excuses per haver mutilat un document de la Santa Seu, protesta que no fos com ells volien que fos, i com ells el van publicar. I arribo a l'últim punt. La guerra era cada vegada més cruenta, perquè les batalles són amb exèrcits més nombrosos, els bombardejos, i aleshores hi ha una campanya internacional, i han vingut des del principi, però a partir del segon any de guerra va prenent força la campanya internacional per arribar a una intervenció i una pau negociada. Es fan els comitès per la pau, París, Manitava, Roca Cabany, pare de Miquel Roca, i Vidal i Barraquer escriu a Franco, a Negrín, els caps de govern de Gran Bretanya i de França, una intervenció, una pau negociada, un govern, evidentment ja va ser de Franco, no és que sigui pro-republicà, però amb una intervenció estrangera que hauria evitat els excessos. Llavors, ja m'ha esmentat que Franco va allargar intencionalment la guerra. Les decisions militars són claríssimes, és una cadena de decisions per evitar acabar massa aviat. Però, a més, he fotocopiat dels arxius italians una carta de Mussolini a Franco dient-li que hi havia prestat molta ajuda amb el material i els homes que li havia posat. Franco mai va demanar ni li agradava que anessin soldats italians, només volien avions, tancs, canons, però no soldats. Però amb el que li havia enviat, això ja s'hauria d'haver acabat. Ell i Hitler tenien por que esclatés la guerra mundial abans d'estar prou preparats. I això era perillós. Diu, per tant, diu, o ataca a fons o els italians es retiren. Carta de Mussolini a Franco. Resposta de Franco, després de deixar uns quants dies, el temps s'aturinava al favor. Resposta de Franco. Retirin-se. Però espero que deixaré aquí els tancs i el material de guerra. Llavors, esclar, Mussolini, després de tot el que havia invertit a la guerra d'Espanya, en homes i en material, no es podia retirar i deixar que guanyés un Franco sol sencer. Però una altra carta dient que no és estil Déu abandonar el camarada que està apurat. Continuem, però acabi d'una vegada. Franco ho reconeix que al llarg de la guerra, quan el primer ambaixador de Mussolini, Cantalupo, el rep perquè hi ha un canvi d'ambaixador, i Franco, com que li parlava d'això de Cavaliat, diu, pensi que aquesta guerra no es pot acabar ràpidament. Té moltes ganes d'arribar a Madrid, però hi ha molts rojos i no es podem precipitar. Digue-li al Duce que això no es pot precipitar. Confessa que no vol acabar massa aviat. És tan inconcebible voler allargar una guerra així que quan es va traduir la primera postguerra les memòries de Cantalupo, on hi ha tot un capítol dedicat a això, i a més he vist els informes de Cantalupo a Cham, el Ministeri d'Afers Estrangers italians, però bàsicament és el que publiquen les seves memòries. Doncs, en aquestes memòries es va suprimir la censura un capítol que parlava de les matances a Màlaga. Però se'ls hi escapa això que és molt més greu que les matances de Màlaga. No entenen, no llegeixen bé que Franco va allargar la guerra. Això d'allargar la guerra vaig conèixer per estar en un congrés al Calà, no l'havia conegut personalment, i li vaig dir, Franco va allargar la guerra. I jo també ho crec, però no tinc documents. Dic, jo tinc els documents, ja te'ls passaré. El congrés no es va passar a la mateixa. O sigui, que va allargar la guerra és a dir, per què?
és concebible anar matant gent, doncs els plans personals que deia el professor Villarroya. Si la guerra de la revolta hagués estat com aquests conocimientos que en 2 o 3 dies s'acabaven, en Franco no era ni de Montrós el primer, hi havia el Sanjurjo, hi havia el Mola, hi havia el Cabanelles, que per escalafó li passava al davant, i el Queipo d'allà era molt important. Franco és important, però estava bastant darrere de tots aquests. Si hagués durat uns mesos, fins que el 1 d'octubre ell ja és el jefe d'Estat, ja és el primer, però encara és primus inter pares. Els altres estan bastant amb el seu nivell. Però després 3 anys de guerra, s'ha d'acabar Guerra Santa, que des dels bisbes o el papa i tots segons ells, que no és ben així com hem vist, estan proclamant la providència, l'home enviat de Déu, etc. Llavors ja és un Déu. Ja és un Déu. I això és el que ell va voler provocar. Un poder absolut i perpetu. Aleshores, els llibres espanyols col·laboren en la campanya que fa Franco que la guerra volem que s'acabi, però només es pot acabar amb una victòria total. Destaca en aquest sentit el cardenal Romà al Congrés Eucarístic de Budapest, Congrés Eucarístic Internacional, el següent seria de Barcelona, el 53, el 38. També funcionants discursos, volem la pau, però la pau només pot venir d'una victòria total. Els que van treballar per la pau, i a l'Ibarraquer, el comtès aquells de la pau de París, Maritain, Roca, Cavall, etc., van ser tinguts per traïdors, per antiespanyols, per anticristians. Però a la llarga veiem que una pau negociada amb un mínim d'intervenció estrangera hauria evitat les represàlies descomunals incontrolades de Franco i hauria fet molt més fàcil la reconciliació posterior. Estem parlant ara, doncs, la col·laboració de la majoria de espanyols, perquè el Servei de Propaganda es va afanyar a recollir totes aquestes declaracions i fer-ho dins un llibret repartit per tot el món. Doncs, són responsables que la guerra durés més i que l'última part de la guerra és el més sagnant i són responsables de la terrible repressió que va venir després. I acabo amb les conclusions. Crec que la documentació que he pogut examinar a l'Arxiu del Vaticà, Ministeri d'Estrangers, l'Ambaixada d'Espanya al Vaticà, dels arxius particulars de Vidal i Barraquer i de Romà, curs de publicació, i últimament de l'Arxiu Secret Vaticà, confio en les tesis que vaig mantenir ja des dels meus inicis amb aquell primer llibre sobre l'Unió Democràtica. Aquest llibre era d'un partit, però que plantejava el tema de l'aspecte religiós de la guerra civil. Per això la censura el va prohibir. Vaja, prohibir aquella consulta voluntària de la llei Fraga i aquesta consulta no era vinculant per part del govern, però solia resoldre's en negociació, treguin aquest adjectiu, això no ho diguin, detalls. I esperar-ho que hi hauria una batalla amb una munt de detalls. Però no, el dictamen és que en molt s'rebutja la publicació del llibre. Últimament he pogut veure a l'arxiu de l'administració del Clau d'Henares el dossier d'aquesta censura. D'acord amb el Josep Benet, vam llançar el llibre, estàvem dient si és agresta l'edició i el llibre. Però entretant va passar una cosa, es va morir Franco. I aleshores, al Calà hi ha un segon dictamen d'un altre censor que mor Franco, és un estudi seriós, rigorós, cap jutge condemnaria l'autor per aquestes coses que diu. Llavors, no prohibeixen. El que he vist la tesi es confirma. Sí que surten coses noves. Potser de tot el que he vist a l'Arxiu Secret Vaticà, el que m'ha cridat més l'atenció és una carta que no va arribar a ser enviada. És a dir, hi ha una carta del cardenal Pacelli, de part del Papa, el cardenal Romà, dient que no publiqui la carta col·lectiva. Això és molt gros. Però aquesta carta, que es troba a l'Arxiu Secret, signada,
no es va arribar a enviar. Ja ha anotat a mà en un cercle sospeso. Jo no sabia de cap carta no enviada que fos tan important. Això suposa que en un cert moment el papa i Pacheco han estat parlant de la carta col·lectiva i convençuts per les raons que està parlant d'Iradi Barraquer que no la publiquen. No és unànime, un document així hauria de ser unànime de tot l'episcopat. Però després en tornen a parlar i que no s'envia la carta. Per què? Suposo, hipòtesi meva. Saben la preparació que està fent la propaganda franquista d'aquesta carta. L'estan traduint en totes les llengües i ja han començat a fer la propaganda. No la fan pública encara perquè per mirar si comença a mirar Barraquer i també perquè teòricament es canta els bisbes. Per tant, l'han d'haver rebut els bisbes abans no sortir a la premsa. Però sabem la importància que per al govern de Burgos té aquesta carta, prohibir-la, quan ja la coneixen tots, seria una campanada i això és un casus belli. I per tant, no enviar la carta. Però vaja, conjunt, aquestes són les conclusions que jo faria. Doncs, simplement, la veritat no es va fer per les religions. En molt poc temps es va convertir en una guerra religiosa. L'episcopat espanyol s'ha d'agrair amb entusiasme. El Vaticà va ser un 2%. Notícia. Externament, les relacions entre el Vaticà i Franco són excel·lents, però la documentació de les jornades ha greus tensions que normalment freguen la ruptura de relacions. Durant el segon any de la guerra, el Vaticà va negociar amb les dues bandes, ostensiblement, públicament, amb Franco, però hi ha també unes negociacions secretes amb intermediaris de la República. Es guarden les dues cartes. I aquí intervenien els d'Unió Democràtic, sobretot el seu secretari general, Pérez Feix, el cardenal Berthier de París, i setena, si finalment el Vaticà va reconèixer plenament Franco va ser perquè va guanyar i s'havia d'entendre també. El taronja Foraindia Bas, que era el dels afers eclesiàstics del govern d'Euskadi, explicava que anava a veure el cardenal Berthier a París i a través d'ell havia mirat un informe al Vaticà sobre l'expulsió i reconeixement de la República i li preguntava Foraindia a Berthier com van les negociacions i Berthier li deia com van els fronts. Aquesta és la raó per la qual va ser plenament reconegut. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots que heu assistit a aquest acte, al Departament que l'ha organitzat i a la Universitat General de Justícia i a la d'aquesta classe. Repeteixo, moltes gràcies a tots i gràcies.